Aquest 2018 feim 15 anys de camí, d'aquella idea de posar-nos a fer alguna cosa així com nosaltres creiem que s'havien de fer. Vàrem fundar cinc joves en aquell moment, encara seguim joves, però ja fa 15 anys que 5 vàrem decidir posar en marxa Espiral. Érem en aquest grup que un vespre sopant a la fresca, sense molt de cava, ni molt de cervesa, ni molta sangria, vull dir, tots ben conscients del que fèiem, vàrem decidir posar-nos fil a l'agulla. Tots venint del món de l'educació en el lleure, tots venint de diferents entitats juvenils i ens juntaven a unes activitats i vàrem decidir que ho podíem fer a la nostra manera. I ens feia ganes fer una organització on primassin altre tipus de valors, que no només és el rendiment econòmic, que fessin feina en favor de l'infanci, que fessin feina en territori. Jo som en Jaume i res, estem en el casal de la Colla de Sant Pere, amb Espiral, amb el grup de nit fent un campament, una setmaneta. Avui estem fent molt de joc d'aigua, moviment, per fer que disfrutin. Sí, això li encanta, tots locos. El que fem més quan abril, maig, juny, fem minicampaments amb escoles, està més encaixat cap a escoles, colònies i tot això, que són menys dies, són 2 dies, però molt més intens. I després, ara en l'estiu, els campaments, que són una setmaneta i a disfrutar cada dia i anar poc més calmats. Per exemple, aquest és més de l'Escola d'en Rebaixa Serenal, està dedicat més a ells i qui vulgui sempre pot venir. Jo molt. Jo veure que aquests nens riuen, s'ho passen bé i disfruten, jo això és el que m'enduc. El que m'enduc i el que fa seguir. Si els primers anys eren la majoria d'activitats de lleure, d'activitats de temps lliure, a partir del 2008, més o menys, començam a fer sorgeix el programa obert i començam amb activitats de tot l'any amb infants i famílies de 0 a baixes. Obert crec que és, el seu nom ho diu tot, és el programa que ens ha obert en el barri, que ens ha obert a l'escola i que ens ha obert a les famílies que són les que realment són les protagonistes. Passam d'activitats de lleure única i exclusivament a tot un programa d'intervenció comunitària, d'intervenció socioeducativa en famílies i joves. Obert és un programa d'atenció a infants i família amb 2 perfils. Un perfil que estrictament té una necessitat de conciliació de vida laboral i familiar, pel motiu que sigui, o inclús una millor de suport educatiu, i un perfil de famílies que necessiten suports perquè estan en situació d'exclusió social. El curiós programa és el programa obert, que duim a terme des dels inicis des del 2008 a la barriada d'Escoi d'en Rabassa. Després ho hem ampliat a l'Arenal. En aquest curs actual hem començat aquí en el Molinar i en aquest moment està iniciant altres barris de lo que és la platja de Palma. Rompre aquesta dinàmica de les persones que tenen capacitats tenen més ofertes d'oci que nosaltres empram com un lleure educatiu i per una manera de treballar i habilitats socials i el sabrestar dels infants amb persones que no tenen aquestes oportunitats. Han crescut el nombre de famílies ateses, el nombre d'infants que participen en les activitats, el treball en xarxa de cada vegada és més intens, formar part de moltes comissions comunitàries. Creiem que és molt important la base del treball amb altres agents i serveis dels territoris.
sols no podem fer feina i manco amb els col·lectius amb els que ens adreçam. Centres educatius, serveis socials, Càritas, Amipàs. Creiem que tots en comú fem comunitat i això crec que és el més important de la nostra feina i crec que és un punt fort d'Espiral. Obert al barri és un tipus d'activitat que se sol dur a terme cada 2 setmanes i durant 2 hores triem un parc o una plaça que estigui dins el territori del litoral de la platja de Palma, que és on centra els seus esforços Espiral, i el que fem és que durant 2 hores duim, per exemple, guixos, duim els paracaigudes, duim els caminadors, llavors el que fem és posar com si diguéssim una paradeta i el que fem és dinamitzar i guiar i coordinar un poc que els infants s'ho passin bé, que juguin lliurement, però que estigui una mica monitoritzat. Saps? Que tots els materials se cuidi, que els infants s'ho passin bé, que se respectin entre ells, que se relacionin. Obert al barri és un tema de ludoteca i suport a l'estudi tancats a l'escola, però també, com diu el nom, és sortir a les places a jugar, a les places del nostre barri, i això també. Ja vienen los d'Espiral que ara van a jugar. A poc mos van identificant. Espiral és una entitat que ja fa temps que està treballant en aquest barri. És una entitat que comparteix els mateixos objectius que nosaltres, que és treballar per la millora i el benestar de la comunitat, fer prevenció, crear xarxa. Per tant, per l'Ajuntament, per l'àrea de benestar i drets socials, és molt fàcil treballar amb l'Espiral, perquè anem junts cap a la mateixa direcció, ja ho he dit abans, compartint els mateixos objectius. Necessitem dinamitzar, necessitem que les oportunitats arribin a tothom i, sobretot, que allà on no arriba l'Ajuntament hi puguin arribar entitats del tercer sector. I Espiral fa molta feina aquí a Serenal, coneix el territori, coneix el barri, coneix la seva gent i aplica les polítiques que compartim. A partir d'aquí van sorgint altres programes. Entram dins el programa Caixa per Infància, des que començam amb la ciberaula de Sant Gonleu, la ciberaula de Verge de Lluc. A partir d'aquí anem posant en marxa el programa pilot a Serenal i això també ens va permetre accedir a tot el model Caixa per Infància en Fundació La Caixa, que ens va permetre disposar d'uns recursos per poder oferir a les nostres famílies des que fins ara no teníem i actualment fem part com a entitat coordinadora de tota la platja de Palma, del programa Caixa per Infància, i això, evidentment, no només és manejar una quantitat de recursos important, sinó gaudir d'un model i d'una feina en xarxa amb altres entitats del territori, que al final és un dels nostres pilars, no? Vull dir, també la feina en xarxa i la feina de territori de compartir. Soc Naina Suau, som orientadora del programa Foro, orientadora laboral, i fa 4 mesos que estic fent feina aquí a Espiral. El que fem, bàsicament, és ajudar les persones, preparar-les perquè puguin trobar feina. Duim a terme diferents tasques. Una tasca principal seria ensenyar-los de quina manera fer una bona recerca de feina, conèixer les eines que tenen al seu abast i de quina manera emprar-les. Una altra part d'aquesta mateixa secció, diguéssim, seria enfrontar-se a una entrevista de feina, fer una carta de presentació, de quina manera confeccionar un currículum perquè pugui ser valorat, etc. I després tenim una altra banda, que és intermediació. O sigui, el que intentem és que les persones trobin feina, pels seus propis mitjans perquè les saben cercar, però també donar-los una ajuda fent altres intermediacions a les empreses. El programa d'inserció laboral Koiki és un programa que posam en marxa de la mà de Koiki, que és una empresa del País Basc, que decideix
fer un canvi en el seu plantejament i dissenya un programa pel qual, mitjançant la distribució de paqueteria, del tema de missatgeria, persones en risc d'exclusió social s'inserien laboralment. I ara tenim 2 joves que van entrar per fer recerca, van entrar per porta directament, o sigui, ells volien trobar una feina, etc. Joves sense qualificació, molt jovenets. Mitjançant acords amb grans empreses de logística i de distribució, a nosaltres ens duen paqueteria i nosaltres feim el que es diu els darrers quilòmetre zero. S'ha fet tota una feina d'orientació, de treball, d'explicar-los, d'hàbit de puntualitat, de com comunicar-te amb les persones, perquè al final són missatgers, estan entregant paquets cara a cara o a porta, a vivendes, a oficines, etc. I l'objectiu és que sigui una empenta que guanyin confiança, que guanyin autonomia perquè puguin optar a un lloc de feina normalitzat. Jo soc en Marc Ferrer i estic duent el projecte de servei de Pati Obert. És un servei que s'ofereix a tota la comunitat de Serenat perquè els nens no juguin en el carrer, perquè justament en aquesta zona no hi ha espais on poder jugar i estar mínimament resguardats. Yo me llamo Tania Corral Pérez, soy educadora social desde hace 3 años aquí en el Arenal, justamente en este colegio. Y lo que hacemos un poco es dar asistencia a todos aquellos niños que quieran dar clases de repaso, juego. Avui celebrem el final de curs del programa obert, que estem aquí en el Col·legi Tamarells des del mes d'octubre, fent diferents activitats amb els meus companys. També tenen un espai on ajuden en els estudis en els infants, fent una mica de repàs. Llevamos desde octubre realizando las actividades y hoy es el último día. Luego en verano volvemos a hacer un colegio de verano con todos los niños que han estado participando durante todo el invierno. Bueno, hem fet 2 estacions, un en jocs populars, l'altre en jocs cooperatius, i després hem fet 2 zones de tallers, un on els meus companys pintaven cares i l'altre un taller de xapes. La dinámica de la fiesta de hoy es que vinieran las familias, vinieran los niños y todos participaran, hacer juegos cooperativos y un poco de actividad, crear vínculos también con todos los niños y que todos se conozcan entre ellos. Con una merienda para que todos ya terminen contentos. Soc en Lluís Fortesa Rey i soc el responsable de comunicació de l'entitat. Per una banda, m'encarrec de que els continguts de la plana web estiguin ben desenvolupats i que estiguin actualitzats, de que a les xarxes socials apareguin els tipus d'activitats que se fan, sobretot enfocades en un valor, és a dir, fer unes fotos determinades o uns vídeos mostrant que fan feina amb equip, que pensam que el companyerisme és molt important, la solidaritat. I alhora també me dedico a Estem Lliure, que és un poc d'on vaig venir quan vaig acabar Espiral. Ja fa 6 o 7 anys que vaig començar a fer minicampaments i me cridaven la temporada d'abril en el juny i a mesura que van anar passant els anys vaig anar a treure la carrera, vaig ampliar els meus estudis de temps lliure, ara soc director de temps lliure i ja des de fa 2 anys coordino les activitats que abans jo realitzava. La veritat és que estic molt content perquè m'han donat una oportunitat de poder desenvolupar la meva tasca, perquè m'agrada molt els valors que transmeten i perquè sempre estan oberts a iniciatives, a propostes, a engrescar-se, saps? Que això també és una cosa que m'agrada i me motiva molt. Any de 15 anys és any de mirar enrere i clar, mires enrere de on eres a on estàs, no només a nivell personal, sinó també com a grup i com a organització i la majoria de vegades poses pell de gallina. Dins l'entitat jo me trobo com si estàs de sempre, perquè
m'agrada la feina que se fa, me sento a gust amb els companys, en l'ambient de feina. Pues, a nivell personal de poder créixer, no? De poder plantejar projectes o millores i que sigui escoltat i que la majoria de coses que se proposen, iniciatives, pues, se duen a terme. I és fàcil engrescar-te en el que s'està fent. És fàcil sentir-te part ràpidament. Jo crec que el nom li ve al pelo, perquè aviat te sents part d'aquesta activitat. Te sents part. No crec que estigui fent feina per algú, estic fent feina amb algú, en persona. A veure el programa obert a Serenal o veure com estan fent un punt d'atenció d'orientació laboral a Serenal, doncs, evidentment te dona molta satisfacció per el que estem aconseguint. D'aquí 15 anys, segurament amb més entrades que les que té encara i amb manco cabell. D'aquí 15 anys. Aquesta és difícil. Jo voldria estar jubilada, per això no compta. L'essència nostra i la que volem continuar i que volem que d'aquí 15 anys sigui igual és la de seguir tenint aquest coneixement del dia a dia, aquest conèixer els equips, aquest treballar amb persones, aquest seguir tenint els infants i les famílies en el centre. Nins amb necessitats, famílies que necessiten suport, sempre entendrem i sempre necessitarem innovar i crear nous serveis. Aquesta fam d'aconseguir reptes és el que no voldria que es perdés. Espero que s'hagin consolidat els projectes, però que també haguem reflexionat i creat nous programes. I que d'aquí 15 anys puguem continuar dient que hem anat complint i assolint reptes.